Hola, molt bona nit. La situació meteorològica dels pròxims dies en general es presenta estable, ja pràcticament no hem tingut precipitacions en el dia d'avui i observen dijous un dia de sol molt tranquil, divendres farà sol encara, augmentaran els núvols alts i el cap de setmana més nuvolositat, més núvols dissabte i més núvols diumenge. Arriba un front diumenge que al final de diumenge podria deixar alguna precipitació, s'obri la porta a pluges l'inici de la setmana que ve. El més destacable també és que tot vindrà de ponent, per tant a partir de divendres el més destacable és que el vent gira a ponent. Este és el mapa de vent i també d'onades de l'altura de les zones que hem tingut en el dia d'avui, la previsió per als pròxims dies. El vent de gregal té tendència a amainar, l'altura de les zones tendirà a baixar i observen com gira el vent després a sud-oest i a ponent a partir de divendres i es mantindrà divendres i també diumenge, un vent de ponent que continuarà i que mantindrà unes temperatures al migdia cap a les comarques costaneres molt suaus. De nit encara l'ambient continuarà sent fred. Veiem algunes imatges que mostren encara el temporal marítim que hem tingut i la mar agitada i alterada que hem tingut en les últimes jornades. Són imatges que arriben des de Gandia. Maria Jesús ens enviava com encara hi havia núvols abundants al matí. En el dia d'avui la tendència ha sigut a cada vegada aquesta nuvolositat ser menys abundant i anar trencant a poc, acabant ja amb més sol de vesprada. Alguns aprofitant l'altura de les zones, estos dies en què hi ha mar de fons també, més dur, ahir veiem una persona tractant de fer surf en aquestes ones que estaven trencant a la zona de l'Arenal, a la zona de Xàbia. Veiem les imatges en el Montgó, al fons de les imatges. Més imatges també que mostren com teníem el mar prou alterat també cap a la zona de Torrevieja. Rubén ens comentava, ahir veiem un altre que estava dins de la mar buscant una ona per a fer surf, en aquestes situacions en els que la mar està més moguda, uns dels que busquen aquestes situacions de mar alterada. La tendència és a baixar les zones i els pròxims dies la mar també quedarà més tranquil·la a prop del litoral. Més imatges també i fotografies del dia d'avui en el que hem tingut, observen, pareix neu, és gel, el que hi havia a Cases de Molla este matí i el mateix camp. Al migdia havia desaparegut, un cel ras, dies de gelades a les zones fondes a primeres hores del dia cap a l'interior. Aquesta és una imatge d'Utiel. Hem tingut que rascar, ens comentava Alonso Hernández, com estos dies, Alfonso, per a primeres hores, tractar de llevar el gel en molts cotxes. També les teulades de Montana apareixien amb eixa capa blanca, rosada blanca, la que hem tingut en moltes zones de l'interior, i també hi ha colors de tardor en molts arbres. Són bons dies per anar d'excursió a l'interior de Castelló, interior de València o d'Alacant, i disfrutar dels nostres paisatges i dels nostres, en aquest cas, com comentem, colors de tardor. Imatge de Morella, cel ras de matí, cel ras també el que hem tingut al llarg de la vesprada, amb gelades a les zones fondes. Observen l'aspecte del cel ben blau, amb un ambient fred a primeres hores del dia. Repassarem algunes mínimes perquè encara gelades entre 3 i 4 graus negatius a Ademuz o Vistabella, Sant Joan de Penyagolosa. També valors inferiors a un grau negatiu han tingut a Utiel, a Titaguas, a Vilafranca o també cap a la zona del Toro. D'altres valors de temperatures mínimes comprovarem com cap al sud amb més núvols han sigut una miqueta més altes. Per exemple, a Castelló o València han tingut 7 i 8 i a Alacant la mínima era de 12. A les zones d'interior el Pinós ha tingut 6. Demà farà més fred cap a la zona d'Alacant a primeres hores i cap a l'interior de València i de Castelló es mantindran o seran una miqueta més altes, entre 1 i 3 graus. Encara ambient fred demà a primeres hores de la jornada. El dia d'avui, com hem comentat, distinguint en aquest aspecte entre el nord i el sud, al sol es quedava nuvolositat ja a partir del migdia cap al nord d'Alacant, sud de València, cel ras a la resta i un cel també completament ras, el que en tenim a pràcticament tota la península. I aquest cel ras l'hem vist també en diferents imatges i fotografies, aquestes imatges de fredes, de la zona interior, a la part de la tinença de Benifassà, un altre lloc també recomanable per a fer excursionisme. Observen com teníem el dia radiant. A aquest aspecte, a les primeres hores del dia, rajos crepusculars que s'observaven en aquest cas en l'eixida del sol, captats per Maria García Gascó. Encara hi havia núvols abundants al matí cap a la zona de Cullera i en aquest cas des de Xàbia Quico Llobell ha mostrat els rajos crepusculars amb les zones trencant, en aquest cas en aquesta zona de pedres que hi havia cap al terme de Xàbia. Imatges, en aquest cas repassarem les màximes d'avui que han arribat als 19 a Onda, 18 hi havia a Castelló, a Peníscola o Vinaròs, a Davall han tingut 17 o a Morella 14. Més cap al sud ens desplacem cap a la província de València, les màximes arribant també als 19 a Casinos o València, han tingut 18 a Anna, Sagunt, 17 a Godelleta i una miqueta més baixos, 15 d'Ontinyent. I per últim, cap a Alacant, cap al sud és on han sigut més altes, han arribat als 21 a la zona d'Orihuela, superat els 20 també a Torrevieja, 20 cap a Alacant, Benidorm tenia 19 i havia més fresc cap a Beniarrés o Castalla. Recorden a Beniarrés el Museu del Clima, sempre un lloc més que interessant per a visitar. Beniarrés 14 graus i també Castalla.
Les imatges de satèl·lit mostren el que hem vist estos dies, la borrasca que ha provocat aquesta nuvolositat ja totalment situada cap a la zona de Tunísia i molt ben formada. Observen el caracol ben definit en les últimes imatges, mostrant on està l'aire fred, aquesta bossa d'aire fred. Ara ja hem de mirar cap a l'oest. Els canvis arribaran des de Ponent i serà com arribaran els fronts els pròxims dies, sobretot ja a partir de dissabte i diumenge, un front que és el que obrirà la porta a aire també més inestable que ens arribarà des de la zona del oest-nord del continent europeu. La situació prevista demà al migdia ens mostra el que hem comentat, la borrasca situada cap a la zona de Tunísia, ja no ens afecta, l'anticicló que ens abraça a nosaltres però es retira una miqueta cap a l'oest i deixa l'entrada a este front. Estas línies frontals, les dos fronts, indiquen un canvi de temperatura clara, esta massa d'aire d'ací és més freda, arribaran al nord de la península demà i ens agranaran, arribaran de Ponent al Mediterrani entre dissabte i diumenge. Aportaran més núvols i podran obrir la porta a un canvi d'oratge més significatiu la setmana que ve. Anem a veure la temperatura de l'aire a 5 quilòmetres d'altura. Ens indica inestabilitat. Així veiem la península. Esta és la bossa d'aire fred, que la veritat és que si haguérem tingut més a prop hauria canviat molt la situació, però no ens ha arribat a afectar de ple i se'n va cap a la zona de l'est. I arriba més aire fred per la zona nord peninsular, però arriba, com comentem, amb tipus front de Ponent. Ja veurem si la setmana que ve aquest aire fred es despenja i forma una gran zona d'inestabilitat en la península ibèrica. De moment això està lluny. El que tenim clar és que estem ara en un moment de pausa i podríem dir d'oratge més estable entre demà i la part final del cap de setmana. De fet, veiem la probabilitat de pluja en particular a l'Observatori de Morella, cap a l'interior nord de Castelló. No esperem precipitació dijous, divendres, dissabte, diumenge, de vesprada, seria quan augmentaria la probabilitat de pluja i pareix que sí que ja serà més alta l'inici de la setmana que ve. Per tant, fins diumenge, oratge més bé estable i hi ha probabilitat de precipitacions que augmenten clarament cap a l'inici de la pròxima setmana. I en particular temperatures, i com fem en aquests casos també tornem a insistir a la Marató de la Ciutat de València, que recorden, s'iniciaran les dues carreres a les 8:30, la eixida del sol diumenge a les 7:51 a València, i vegen l'evolució. Divendres serà el dia de temperatures més altes, arribaran núvols, arriben front de núvols des de Ponent, pas de núvols, i el més destacable és el vent de Ponent, que es mantindrà divendres i pareix que continua la previsió de vent de Ponent a l'horari de la Marató, vent de Ponent moderat, amb temperatures que oscil·larien en el moment de les carreres entre els 11-12 graus i al migdia al voltant dels 18-19, amb núvols abundants que no deixarien precipitació, però el vent de Ponent és el que de moment els mapes continuen insistint. Demà, dia radiant, temperatures de matí fresca, una miqueta més de fresca que avui cap a Alacant, cap al nord, pujaran lleugerament. Al migdia, temperatures més altes que les d'avui. Hi ha moltes poblacions superant els 20 graus de màxima, vent fluix i la mar cada vegada més tranquil·la. Següents dies, ja hem vist el cap de setmana, dijous, encara oratge estable, dominat pel sol, divendres, més núvols alts cap a la zona interior, el vent ja començarà a bufar de Ponent i divendres serà el dia de temperatures màximes més altes. Del cap de setmana, dissabte, núvols alts, farà sol, núvols alts abundants i el vent bufarà fluix amb temperatures com divendres una miqueta més baixes. I diumenge, el que hem comentat, arriba un front des de Ponent i diumenge cada vegada estarà més núvol. Al final del dia el cel quedarà tapat i podria començar a ploure cap a l'interior de Castelló. A la ciutat de València, vent de Ponent, de moment els mapes indiquen moderat i temperatures que al migdia oscil·larien cap a les zones litorals al voltant dels 20 graus. Per tant, pas de núvols diumenge, circulació de Ponent i ja al final del dia alguna gota en zones de muntanya. Acabarem a l'apunt de l'eixida i la posta de sol per a la jornada de demà dijous. Per exemple, a Castelló, demà l'eixida a les 7:48, la posta a les 17:42. Recorden que es poden enviar imatges, fotos, dades al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es. Observen això. És un arc, però no és un arc de Sant Martí, és un arc de boira. És molt difícil de veure. S'ha vist esta matí a Jalance, i és perquè les gotes d'aigua són més xicotetes, les gotes d'esta boira són més xicotetes que les en el cas quan està plovent, i en lloc de veure els colors es produeix una mena de difracció i es veu l'arc, però es veu blanquinós, no amb els colors que estan difuminats. Una imatge d'esta que hem tingut espectacular, com també esta, la lluna este matí, fotografiada des de la vall, abans de fer la posta, cap a l'oest, per Vicent Talamantes. Moltíssimes gràcies. Recorden que es poden enviar imatges al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es i mostrar-nos l'espectacle del cel i també del seu territori, de cada comarca, al correu electrònic. Moltíssimes gràcies per les imatges. És tot. Que passen una molt bona nit.